Un dels restaurants emblemàtics de Barcelona, el Diagonal Can Soteres, que va començar com una aposta de cavalls per a traginers, celebra aquest 2015 el seu centenari. El Can Soteres va començar amb una casa de menjars, per tota aquella gent que venia i entrava a Barcelona i baixava cap al Born, i per tant entrava per la Diagonal, eren tot camps. Teníem sempre un producte molt fresc, perquè eren els propis clients, els que uns portaven la carn, els altres portaven els pollastres, els altres portaven els ous. Ni el propi edifici en el que estem estava quan va començar l'establiment, i després, a posteriori, es va construir l'edifici, que ja fa més de 70 anys que hi és, no? Va començar ja aquesta segona etapa del Diagonal. L'associació L'Arca de Noé, que pot ajuntar més de 150 persones en un sopar, celebra els seus àpats mensuals a Can Soteres. Hi ha un saló, a més, que està tot decorat amb animals, etc., que quan algun estranger ve i s'ho mira, es queda una mica estranyat i se li té que explicar el perquè d'aquests dissenys, d'aquests pilars, i és perquè és el saló de L'Arca. Fa poc més de 30 anys, un article del periodista Joan Poc Soler va propiciar el naixement de la Festa del Cargol i de la Confraria del Cargol. Des d'aleshores, aquest és un dels plats estrella del restaurant, lluat pel mateix Ferran Adrià. Va ser també cofrare d'honor de la Festa del Cargol, i li preguntaven què faria ell amb un cargol, si el descomposaria i tal. Diu, no, el cargol no cal fer-li res, ben cuinat, com el fan aquí a Can Soteres, i ja n'hi ha més que suficient.